L'acte d'entrega dels diplomes d'anglès es va aprofitar també per lliurar els diplomes als participants del curs de disseny gràfic. L'alcaldessa de la Pobla i el regidor de Joventut els han fet entrega d'estos títols per acreditar els seus estudis. Durant una vintena d'hores han estat aprenent els programes com Photoshop i Illustrator en un curs bàsic. Són 18 alumnes els que han participat d'esta formació que s'ha impartit a la Llar Jove i que aplegava de manera gratuïta gràcies a la Diputació de València i a la Mancomunitat. Al final és un plus que fem en el Llar Jove perquè tot el món que estigui relacionat en el món del disseny, en el món de, bueno, pues de que en el seu lloc de treball pugui fer cartells o pugui fer aquest tipus de coses, pues en definitiva que el tinga i que li pugui servir pues, per accedir a un lloc de treball o per millorar la seva capacitació.